tan pura, tan... tan innocent, que te la vas follar. Això jo no dius mai, no hi tens dret! La teva mare era una dona com poques, creient, dedicada a la família. Tota la culpa va ser del teu avi. O ens casàvem o... O et matava. I tu el vas matar i d'un infart. Vull quedar aquí, amb els meus llibres. Bé, amb els pocs que m'han quedat, perquè la bruixa me'ls ha amagat tots. Tots la miràvem amb ganes. Però ella ni ens veia. Ni tan sols ballàvem nosaltres a les festes. En quins altres sentits? No recordo. En quins altres sentits me la fareu veure? L'església és l'opi del poble. No blasfemi, Déu el castigarà. Més encara, quasi 80 anys de merda. Saps que em casaria amb tu. Ets tan tonta com la Miquela. Però era bona. El primer que va fer la bruixa quan es va morir la Miquela va ser apropiar-se de tot. Perquè no té sentit que visqui aquí sol sense ningú que el cuidi. Estava boja per quedar-se amb tot.